quan li diuen tens càncer. Va dir, Quique, la mare té càncer. Com que has de canviar la teva rutina i enfocar-la a la teva mare, vulguis o no. Sempre quedarà, no, en la ment de sortiré d'aquesta. I mama, estàs bé? I ella sempre diria, sí, estic bé, Quique, tranquil. Un petit tumor pot ser un problema molt gran en el teu cos. El teu cos és qui decideix quan pots tenir o quan no pots tenir. Benvinguts al tercer i últim capítol de Veus contra el silenci. És molt trist, però hem arribat a la tercera part i la final. Avui, després d'haver explicat primerament la petita entrevista de com es pateix i com es viu sent un fill d'una dona que ha patut càncer de mama, la breu explicació que vam fer, també vam parlar del tema de com diagnosticar-ho i com es diagnostica realment dintre dels problemes mèdics i tot això. I com a última part, avui us vindrem a explicar hàbits que pots fer després d'haver patut el càncer de mama, o inclús els pots fer igualment si no el tens o te l'acaben de detectar, perquè són hàbits que tot el món necessita fer, però primordialment amb la gent que ja ha patut el càncer. Primerament, menjar, òbviament. Menjar és essencial. Sí, menjar bé, exactament, verdures, fruites, molta aigua, molta hidratació, perquè clar, el És molt important hidratar-se quan tens, a més, una malaltia. Clar, o ja l'has patut, Sí. perquè clar, molta gent no parla del tema de que la radioteràpia o la quimioteràpia són coses que afecten molt al cos, és algo molt agressiu, per si dir-ho. Sí, el teu cos s'ha de recuperar, perquè clar, és una part emocional, per si dir-ho, però també és una part que dintre del teu cos et passen moltes coses, perquè és algo molt agressiu la radioteràpia o la quimioteràpia. I per això la gent que es recupera necessita aquesta part que hem dit que és pel tot el món, aquesta gent que ha patut aquesta malaltia ho ha de millorar més encara. O sigui que fora grasses, adeu colesterol, el sucre, hem de ser molt més sanos, per si dir-ho. I a part de, sobretot, el menjar, el segon primordial és l'esport, per si dir-ho, perdó. L'esport també és molt important. O sigui, has de sortir a caminar, has de sortir a córrer, jo què sé. Crear coses que t'ajuden a tu mateix també a fer coses productives. Jo què sé, anar-te a caminar, per exemple, si tu vius a un poblet, donar-te tota la volta al poble, o t'apuntes al gimnàs o a les piscines. Clar, perquè fent esport també et pots acostumbrar a tenir més força, perquè, per exemple, si estàs tombat tot el dia al llit, doncs t'acostumbres a una vida que no tens moviment, no tens força, no tens ànims de fer res, doncs s'ha de seguir una petita rutina dintre del que cap per seguir la teva vida i no estancar-te en ningú moment i en ninguna època de la teva malaltia. Clar, i ara també parlant d'això, quan tu fas esport es llibera la dopamina, que per si dir-ho és com l'hormona de la felicitat, i és molt millor, si la teva vida se'n sortirà millor, i vulguis o no, que canvis els teus hàbits fa que la teva vida canvi en si. I a part de les dues coses molt primordials, el menjar i el benestar i l'esport i tot, també és la part emocional, per si dir-ho, que la meva companya també farà una mica d'explicació de com has de ser i com has de sentir-te després de... com has de sentir-te no, perquè tu mateix saps com et sents. Intentar de sentir. Exacte. No he parlat bé, perdó. Ara passem a la part més sentimental, què pots sentir, com fer-ho per animar-te, etc. O sigui, la teva vida és teva i ho gaudeixes a la teva manera, no importa si ho has de fer tot perfecte o què pensarà la gent de com ho fas tu. La cosa és fer-ho a la teva manera, gaudir-te-ho i sentir-te millor amb tu mateix. Sí. S'ha de pensar també que cada petit hàbit que pots incorporar a la teva vida pot ser molt positiu per a la teva ment, cos i vida. Ja sigui passejar uns 30 minuts pel poble o escriure com tu et sents, parlar amb els seus amics, família... O fins i tot parlar sol, també podria ser. Sí. Agafes i, jo què sé, algun dia et sents malament, no tens amb qui parlar-ho, i penses tu i dius, parlaré amb mi mateix, que també està bé parlar amb tu mateix i saber què et passa i controlar les teves emocions i no pensar tot de manera negativa, per si dir-ho.
Més que res per saber com et sents tu i intentar-te animar-te a tu mateixa. Vale, i us volem recordar que fa poc va ser el Dia Internacional contra el Càncer de Mama i doncs per part de nosaltres hem volgut posar la nostra part, el nostre gra, perquè sigueu conscients de que aquestes malalties encara segueixen passant. Bueno, també voldríem dir que en aquest cas, ja ha dit la meva companya Yasmin, que aquestes malalties segueixen vives, o sigui, encara estan actives i encara hi ha gent que pateix aquestes malalties, i també dir-vos que en qualsevol moment, vulguis o no, pues et pot passar, perquè el càncer no és algo que tu... O sigui, pot passar en qualsevol moment. Clar, és que el teu cos és qui decideix quan pots tenir o quan no pots tenir. Pues, un dia pots aixecar-te i pues, algun tumor s'ha apodrat del teu cos, per així dir-ho. I bueno, i ens fa pena, però aquest és l'últim capítol i bueno, voldríem dir-vos que primordialment gràcies per escoltar-nos. Ens ha agradat molt formar part d'aquest tema i poder haver explicat amb les nostres paraules què sent, com és i tot. Sí, aquest és un missatge molt útil i molt bonic per conscienciar la gent el que està passant i hem recorregut 3 etapes, el diagnòstic, l'acompanyament i la vida després del càncer. Encara que et deixis una cicatriu en el teu cos, doncs és una representació de que has guanyat molta força com a persona i que has guanyat la batalla, sí. Bueno, pues moltes gràcies una altra vegada per escoltar-nos. Molt agraïdes d'haver pogut explicar això i espero que això pues, arribi a molta gent i molta gent es conscienciï d'aquests tipus de problemes i pues, la gent que ho ha vist i pateix càncer no està sol i tu pots, o sigui, segueix, sigue adelante, en castellano, sigue adelante. La vida no se para ahí.